Tot passa. Tot. Res es queda al camí de la vida. Inèrit. Mor sense compassió i sense treva, esperant el destí. Hi ha una muntanya dantesca de personatges i d'ànimes. Tot passa. Tot. I ens queda la poesia. En la memòria trista no queda res. Tot passa de llarg. S'oblida el passat. Tot allò ha succeït i ens necessita la nostàlgia d'anar. En un racó dels postergats que resten sense identitat. Tot passa. Tot. I ens queda el vers lliure. Els morts cauen enmig de la drecera per on vas caminar. Els gestos no es rememoren per por a recordar temps enrere. En un racó de la nostra tendresa no hi ha res. Buit. Tot passa, tot mor, i ens queda la rima. Els records de la infantesa, els somnis d'un estiu, d'un hivern. Esperen que el poeta ens atorgui identitat contra la ignorància. En un racó del poeta habita la paraula silenciada i el gest desolat. Tot passa, tot mor, i ens queda la llibertat de crear. Aquell veix insurgent mentre pensava en les teues cuixes. Aquell mos que em pegares mentre fèiem l'amor un dia de primavera. En un racó del poeta resta viu, amb identitat, amb memòria. Tot passa, tot mor, i ens queda la melangia. No hi ha més opció que recordar allò que la naturalesa ha destinat a no atorgar vida, sense memòria i sense res. El poeta recorda quotidianament, sense classismes, la seva màgia. Tot passa, tot mor, i ens queda la paraula, la poesia, la poesia, la poesia. Gràcies.